La major part de la seva vida als Estats Units, escoltem una sardana seva, Collserola, amb una interpretació de la mateixa Cobla Sabadell dirigida per Bernat Castillejo. Bon dia. El que sigui, tu. És una cosa molt maca. Vinga, va. De la vida. Què porteu? Ets molt llibre infantil. Gairebé sempre tenim el llibre infantil. Bé, jo sempre, és una cosa que pensem, la cultura i les ganes per llegir i s'ha de comentar educatiu. I veiem també que tot el que hem tingut en el llibre, doncs el llegir potser el públic és molt Yeah.